El 19 de juny de 1987, el comando ETA, el comando Barcelona d'ETA, va posar una bomba al pàrquing de l'Hipercor de Barcelona, de l'Avinguda Meridiana, i va provocar 21 morts i 45 ferits. Entre ells, el pare i la mare dels convidats que tenim aquesta nit al Preguntes Freqüents, la Rosa Maria Cabré, bona nit, bona nit, i el Xavi Valls. Com us assabenteu? Éreu molt petits, tots dos, no, en aquell moment. No, no. Quants anys tenies tu? Jo tenia 28 anys. No eres tan petita. No. Tu sí. Jo 9. Sí. 9 anys. Com us assabenteu que els vostres pares són entre les víctimes? A la televisió. Nosaltres ens fem una trucada de telèfon on, a través de la televisió, ens diuen què li ha passat al Xavi. El meu pare es deia Xavi, també, Xavier. I ens diuen què li ha passat al Xavier. Així. I a partir d'allà comença un rebombori de trucades de gent que ve a casa. Jo tinc 9 anys, en aquell moment, i soc molt petit. I ens assabentem així sense saber. La meva mare va anar a l'Hospital Clínic, que no sabia si anava a buscar un ferit, un mort, o perquè li havien dit vés cap al Clínic a veure què ha passat. En el vostre cas, com va ser, després de saber-ho per televisió, els primers minuts? Jo fa 30 anys que no ho recordava, ho he recordat ara, perquè no ni hem parlat a casa mai d'aquest fet. Ni jo em vaig assabentar perquè vaig arribar a casa, venia de comprar, i estava la meva àvia amb el cap cot i la meva germana, i jo aquelles expressions no s'oblidaran mai, i la meva germana diu, ha sortit el nom de la mama a la tele. I em vaig començar a barallar amb la meva germana i a cridar-la. La meva germana tenia 10 anys menys que jo, bueno, són 9 i mig, però tenia. I la vaig començar a cridar. I llavors dèiem, era un crit a casa, i em deia, calla, calla, que vull escoltar, i jo cridava més perquè no volia escoltar. I em va trucar una tia, em diu, ha sortit el nom de la teva mare a la tele, i em va penjar. I aquí ja se'ns va caure tot, que és així. Ara ETA ha demanat perdó. Us sentiu al·ludits? Jo parlo particularment per mi, és el que estic dient ara últimament. A mi el perdó és algú... Penso que les víctimes, tantes víctimes com hi ha, són sentiments i pensaments. Vull dir, no es pot globalitzar ni generalitzar el sentiment de les víctimes, perquè no pot ser, és impossible. I jo penso que el perdó, doncs hi haurà gent que li anirà bé, el perdó. Hi haurà gent que no li serà suficient o no podrà acceptar. I després hi haurà gent com jo, que m'és indiferent, no em necessito jo el perdó, perquè per mi el més important va ser el 2011, que van deixar de matar. És que a mi això que si demanen perdó o no demanen perdó, de veritat, m'és bastant indiferent. I el que no entenc és totes aquestes associacions que hi ha, tots aquests polítics que durant 30 anys exigien que, antes que nada, piden perdó. Ara que el demanen, sembla que els hi sàpiga greu. És que sembla que se'ls sàpiga greu, per favor, que s'ha acabat. Jo no dic que es posem a ballar una sardana, però, per Déu, és que només... Penseu que n'hi haurà més morts. I si realment heu patit això, només perquè ningú ho senti mai més, n'heu de tenir prou. Doncs deixem, ja s'ha, ja, és una pàgina. Ara que, ara que es dediquin per primera vegada, a les víctimes. Perquè a mi, a casa meva almenys, mai, no saben ni m'han vist la cara. No saben ni el que necessitem. No saben ni com està la meva germana, ni els meus germans. No saben res. Res. Sí, jo coincideixo molt amb la Rosa, o sigui, amb que el tema del perdó és molt, molt personal, i l'ús que se'n fa fins i tot d'aquesta part és molt reprovable, diguéssim. El fet que parlin per tu en aquest nivell, no? Aquest nivell de sentiment, és una cosa molt, molt, molt qüestionable. Llavors, jo en el sentit del perdó, que és un tema que sé que interessa i que ens ho pregunteu, a mi em costa molt pensar en perdonar a la persona que va cometre l'acte de matar, o sigui, la persona que va matar a mon pare, no? És molt difícil dir, doncs, ja sé que un perdó no és aquí no ha passat res, no? Però és un dir, vale, d'aquí tirem endavant com si a aquesta persona li hagués de rebaixar allò que ha comès, no? I hi ha una part d'imperdonable, perquè no pot tornar a mon pare, no puc tornar a tenir la vida que hagués tingut, no sóc una persona que hagi ferit, que potser hagi recuperat una normalitat i que pugui fer un balanç des d'una altra mirada emocional, diguéssim. Jo, aquest trencament que va haver-hi a la meva persona, a la meva família i a la meva vida, no puc recuperar-lo, i em costa molt des d'aquí, no? Dir, doncs, sí, perdono i no...
i no passa res. Sobretot a aquest nivell més personal. Sí que poso en valor tot el reconeixement que s'ha fet o tot l'arrepentiment que hi ha hagut de persones individuals, no? De ETA, i sí que poso en valor o crec que és important i necessari que ETA demani perdó de forma pública perquè pugui haver un procés que crec que ara és molt important el que comença de reconciliació dintre del País Basc sobretot i dintre d'Espanya, no? I de memòria, de treball, que això no s'acaba aquí, sinó que cobra una etapa que per mi és molt important, no? I crec que és molt important que hi hagi aquest com a mínim, no? aquesta expressió de perdó, de reconeixement de que han fet mal a molta gent. Creieu que el fet que ETA es dissolgui, que deixi d'existir com a organització terrorista, serveix per passar pàgina? Es pot passar pàgina? A veure, és que això és el que estava comentant. Per mi sí. És que ja sé que potser hi haurà gent que no m'entendrà, però em dóna igual, vull dir, és el que sento. Jo no ho diu ETA, ni tinc sentiment de venjança. Jo ho vaig entendre molt clar això des del primer dia. El dolor de ma mare el portem. Vull dir, a casa el portem, els quatre germans. I és un dolor que no és que hagi baixat, o sigui, hagi disminuït. És el mateix, però ens hem acostumat a portar-lo aquí. Però surt, estàs a casa i surt, i llavors el poses a plorar sola, o... És el... Però el que sí que tenia molt clar és que jo no podia sumar aquest dolor amb un sentiment d'odi i de venjança que és tan negatiu. Mm. No podia sumar. Llavors, jo no tinc aquest sentiment. Això va perquè quan ja dic que respectaré que no pensi igual, però també vull que se'm respecti el que jo sento. Mm. I quan diuen han d'apropar els terroristes, doncs sí. Jo des del principi que ja volia, no ara, sempre. Perquè que han d'estar 40 anys, 50... De què em servirà? Què tornarà ma mare? Què tornarà ma mare? Per molt que estiguessin a 100 anys a la presó. Tornarà ma mare? No. A mi si m'hagués sentit, ta mare torna si es passen 100 anys, firmo ara. Però ara mateix. Però no tornarà. De què em serveix a mi que estiguin allà on estic? És igual. Si a mi diguessin... Quan va passar l'atemptat, a casa meva sempre els deia, dic, si a mi em diguessin, i fos per mi, que signant un paper, deixaven lliures els que van fer l'atemptat i no matarien mai més a ningú patiria el que hem patit nosaltres a casa, signo ara. Però ara, jo ho sento així i no vull sentir d'una altra manera. I no vull sentir d'una altra manera. I això és el que a mi m'ha servit, poder viure aquests 30 anys. Ja en tinc prou amb el dolor d'ella. De veritat, se'ns va canviar el dia. Nosaltres la llum no la veiem, sempre hi ha un tel. Aquest tel és l'absència de ma mare, que no la tenim. Bueno. Us heu plantejat mai conèixer l'autor o els autors d'aquell atemptat? Jo cap de seguida. Jo de seguida els vaig voler conèixer. No, per mirar-los, encara que fos només mirar, estar 5 minuts mirant-se, no poguem dir res, perquè no sé si li podria dir res ni ell a mi, I dir, bueno, adéu i sort, però jo sí. I que després el govern, el que digui que va tornar a no prohibir o a no permetre, qui ets tu per prohibir-me a mi? I el que va posar l'assassí, que va posar la bomba, qui ets tu per prohibir-nos? Aquí el tinc que anar a veure, no? És una cosa meva. Qui ha patit això sóc jo. Són quatre germans, només dos voldrien anar. Els altres dos no, i és respectable. Qui és de tu imposar-me el que jo vull o no vull? En el teu cas, Xavi, també els voldries conèixer? No, i no des de cap... O sigui, mira, és que nosaltres... Jo quan sento la Rosa em ressona molt com a la vivència que tenia ma mare. No? De tot aquest fet. I nosaltres, i vull dir, jo i el meu germà, que érem més petits, i avui sentia també el Jordi Morales, que és una altra de les víctimes d'Hipercorpa que van matar els seus pares, crec que el fet de ser més petits i haver tingut una vida que hem creat ja sense aquesta persona, no? La manera de sentir la ràbia, aquest dolor, aquesta, no sé, necessitat de potser conèixer o no, això és personal, a la persona que va cometre el crim aquest, és diferent. Jo això a vegades m'havia sentit una mica
com malament, com dient, ostres, si hi ha altres víctimes que ho senten, o, quan, o la meva mare, no? Quan parlava d'això hi havia un moment, i la meva mare es va forçar molt en que nosaltres no, no ens estiguéssim molt estigmatitzats o que estiguéssim pensant sempre que érem víctimes d'una cosa, sinó que construíssim una vida plena i feliç i que tiréssim endavant amb una vida normal, no? Sense un pare, però normal. I ella també ho va intentar per la seva banda, li va costar molt més que nosaltres, que tenia un dol molt llarg, cada cop que hi havia atemptats ella ho patia molt més, i quan en parlava, parlava com la Rosa, no? I parlava amb una ràbia molt, molt més gran de la que jo puc parlar no sé, ara mateix. No? I en aquest sentit, jo no sé, hi ha una part que ens hem, com, no diria allunyat, però jo no tinc res a dir-li, no sé. No vull dir sinó que si hi hagués una necessitat d'ell perquè ell tingués un missatge a dir-me, potser ho acceptaria, però d'entrada també seria un tràngol que jo ara mateix no vull passar. En aquest fet així més individual, que no vol dir que si pogués col·laborar d'una altra manera, i això també coincideixo amb la Rosa, o pogués haver col·laborat, no sé com, o ara en el futur, en un fet de reconciliació de societat basca, o de poble, o de... Pues hi posaríem tota la necessitat que hi hagués, o les ganes que poguessin, no? Però veure l'assassí de mon pare, em costaria i no crec que a mi ja m'aportés res ara mateix. I si no fos amb l'assassí del teu pare, però amb algun altre etarra, algú altre d'ETA? Amb un motiu de fons, o sigui, amb un motiu per la trobada aquesta. No? O sigui, si és un motiu per mi, no tindria un interès. Si hi hagués una voluntat de canvi d'algú, si o encara que fos un missatge d'ells, d'un arrepentiment, si hi hagués una necessitat, si això construís algú, jo estaria disposat a fer-ho, sí. Us heu sentit sols al llarg d'aquests 31 anys? Nosaltres, des del 19 de juny fins ara, com si, bueno, no... Ningú ens ha trucat. El que també ens ha fet mal... És una visió també molt personal, que cadascú veurà, però ens ha fet molt mal. I a menys a mi em crispava sobre quan ho veia és la utilització política que han fet els diferents governs que havien, del terrorisme d'ETA. Ha sigut bestial. El que amaguen, i encara no sé què és el que amaguen, que no... Durant aquests anys, les converses, que hi ha hagut realment al fons, si es ve pogut evitar abans, si no... Clar, això a mi sempre em quedarà, vull dir, és una cosa que sempre ho tindré sobre. I després, el pitjor de tot és que un govern que s'omple d'uns governs, perquè en aquest temps eren els dos, els socialistes i el PP, que són els que havien, uns governs que s'omplen la boca amb el nostre nom, amb el nom de les víctimes, i les víctimes, el més important, i les víctimes... No, doncs, bueno, que sàpiga la gent, perquè clar, amb aquesta imatge sembla que ens hagi portat amb cotó, que sàpiguen la gent, que ho sàpiguen, que nosaltres tenim ja una demanda que està a Estrasburg. Una demanda per? Una demanda, i va haver un judici, que una molta part de mi no es va enterar, perquè, clar, és que no ens coneixem ningú. Si ara ens coneixem és gràcies al Robert. Al Robert Manrique. Al Robert Manrique, que hem anat per... Ell, a l'estat també president allà, tenia contactes amb més gent, i amb les últimes coses, sobretot a partir dels 30 anys, al veure'ns, hem tingut, i llavors hem començat a tenir un WhatsApp que ens va... No, a veure, a mi em va molt bé, el que ho necessitava des del principi, aquest WhatsApp, i el tenim ara. Llavors, clar, com no havia contacte, doncs van fer una demanda contra l'Estat de que havia alguna cosa, bueno, l'Estat no havia actuat correctament. Després d'haver fet recurs, va arribar al Tribunal Suprem i els hi van donar la raó a les víctimes i van fer aquesta demanda. I era per, i és una, va ser acusat com a responsable civil subsidiari. Cuidado, jo que quedi molt clar, jo no estic dient que ma mare va matar l'Estat, vull dir que no es barregin temes, no es barregin. Continuo dient que va ser ETA. Però sí diré que la policia, en aquest cas era l'Estat, tenia que haver vetllat per ma mare. I la condemna diu que no és que hagués fet res la policia, que hagués fet poc, sinó que la policia no va fer res. Quan es vam enterar, si tu t'omples, i ara, perquè ho pugui entendre la gent, si tu t'omples cada dos per tres dient que el més important per tu són les víctimes, quan ja tens aquesta sentència que t'està fent responsable
subsidiàriament, d'un fet concret, de no haver actuat amb suficient eficàcia, ja només per moral i ètica, dius, escolta, vaig a recollir a totes les víctimes que no van anar a aquesta demanda i aplico el resultat d'aquesta demanda amb ells. El que no pots fer és que les que es van entrar més tard vam recórrer i vam fer una demanda i ells van recórrer com a part contrària. I constantment ha estat així, constantment. És que per davant a la televisió diuen de veritat i per darrere ens estan donant patades, amb el bon sentit de la paraula. Però pata, és constant, eh? És constant. No ens han ajudat en res. Mi germana, tinc una germana petita, que només va començar a tenir una psicòloga a partir de la... no me recordo com es diu la noia que ho porta. La Sara. De la Sara, que la germana per ella és, de veritat... Qui és jo, la Sara? La Sara és la psicòloga que portava abans, perquè ara ja no està ella. I és una persona que, vamos, sap com va el tema. Vale. Havíem treballat junts amb Enrique, que és el que va fundar, no? Que comentàvem amb el Robert Enrique, que és el que va fundar l'Associació de Víctimes de Terrorisme d'aquí de Catalunya, sí. Que era un treballador on estava, ell treballava al supermercat d'Hipercor, al mercat, a la carnisseria, i va ser un dels afectats també per la bomba. Llavors, com diu la Rosa, aquí ningú es va preocupar gens amb un atemptat que a més l'hem de medir i hem d'agafar una mica de referència, però jo perquè era molt petit, però a nivell històric un atemptat que va ser molt important a Barcelona, sí. També i a Espanya per l'impacte que va tenir i per les condicions en les que posava a ETA. No? De cop aquesta gent que no havien atemptat quasi contra civils ni d'una manera tan gran comencen a atemptar i és algo allà, és un canvi radical de la visió. De... Sí, sí. I llavors la gent surt molt al carrer, hi ha moltes actes de solidaritat, molt des de la ciutadania. L'altre dia veia una fotografia on es pintaven a les Rambles, com ara com va passar a l'agost, no? Missatges de suport. Va ser un moment similar al que vam viure ara amb l'atemptat de l'agost. No? I en aquest marc, a nosaltres, a nivell de víctimes, igual que ens entrem per mitjans de comunicació, no hi ha ningú que ens truqui, que ens doni suport, que ens agrupi, que ens ofereixi un recurs psicològic, que ens assessorin, no hi ha res. Ni en aquell moment ni després. Menys el Robert, que ell s'organitza per si mateix i comença a agrupar a víctimes, i és el que nosaltres, perquè teníem algun dubte, algun problema, alguna qüestió, a qui trucàvem era el Robert, que ell crea l'entitat aquesta, i llavors, entre altres serveis que dona el psicològic. Era el de Madrid, va ser delegat, és quan es va muntar la catalana, però la Sara ja els veu que en 93, mi germana va anar amb ella, i a cop i volta, la Generalitat, em sembla que és, o l'Estat, no ho sé, perquè això sí que nosaltres estàvem molt fora del tema, van tallar la corrent. És com el cas que em vaig enterar fa dos dies, és de veritat que és tristíssim i és humillant. Un matrimoni, se li van morir els dos fills. Jo no ho sabia, eh? Jo no ho sabia. Mm-hmm. Se li van morir els dos fills, amb ella la germana. Van a judici perquè els reconeguin com a víctimes, per favor. Que t'ho reconeix el psiquiatre, els psicòlegs et reconeixen, l'Estat no. Que reconeixin com a víctimes, guanyen la pensió. L'Estat recorre, per favor. Que eren, de veritat que són bellíssimes, encara que no ho fos, però són bellíssimes persones. L'Estat recorre. Guanya l'Estat en la segona instància i els hi fan tornar el que els havien donat durant aquest temps. Això no és humiliar. Això no és humiliar la gent. Això no és afegir-li més mal del que tenim. Si a mi no em dic, si l'Estat no parlés, ningú digués res. Sí, però quan ens estan utilitzant la mort de la meva mare, eh? Ja no m'ho dic, la mort de la meva mare. L'estan utilitzant. Això no es pot acceptar. No, i per això us ho agraïm, encara que sigui ara, que ha sigut el moment que n'he de... Però que ens escolteu a diferents veus, que és el que necessitàvem. El conflicte basc ha deixat moltes altres víctimes, només les víctimes d'ETA, hi ha també les víctimes de Gal, hi ha les víctimes de tot tipus, les de la policia també. Enteneu les seves reivindicacions? És que el que diré és que sembla que no existeixin, eh? A veure, nosaltres som uns privilegiats, sense tenir cap dret, però som uns privilegiats perquè som els que més atenció crida als mitjans de comunicació, però els Grapo, o el Batalló en Basco Espanyol, o els GAL, perquè, a veure,
per mi tots és horrorós. I el que no es pot fer, com vaig sentir fa 4 dies amb un tertulià que discutien si un era del Gal i el d'ETA, no pots comparar 10 víctimes, que no és cert, el Gal va matar 30 o 40 i moltes d'elles innocents, no pots comparar 10 víctimes amb 1.000. Perdona, que això no som d'on anem a pes. No. És que és una víctima que li han matat algú. És que, de veritat, que ningú ha empatitzat amb aquest tema. Ningú sap el que és això. No, o no ha fet l'esforç. Sí, sí. Ningú que podia tenir el govern no ha fet l'esforç, el poder. Sí. No, jo també crec que es fa una lectura... O sigui, també passa que... com a víctima, jo he tingut la sensació que has d'anar a vegades amb cuidado amb el que dius, perquè es fan aquests missatges, es donen des de, ja no només des del govern, sinó des d'algunes entitats, i llavors abans també parlàvem amb la Rosa i deia més que a vegades pensar alguna cosa contrari et semblava que eres tu, que això és com ho he viscut jo a nivell més personal. Per això aquests actes que hem anat vivint aquests últims anys, també amb el 30è aniversari, de trobar-nos amb altres víctimes o amb fills de víctimes i compartir una mica el que sentíem i el que opinàvem des de diferents opinions, o fins i tot de diferents ideologies també, de diferents maneres de pensar, però amb moltes coincidències ha estat molt, molt interessant. No? Jo crec que, o sigui, les víctimes dels conflictes i també d'aquests estan molt repartides i n'hi ha a totes bandes. O sigui, jo entenc, quan parlem d'apropament de presos, no? Aquí hi ha famílies, hi ha mares i pares, hi ha germans, hi ha tiets que poden coincidir més o menys amb el que feia X persona que ara està empresonada i que el volen tenir a prop, i que encara que hagi fet alguna cosa que ells puguin trobar fins i tot molt reprobable, diguéssim, volen tenir-lo a prop. Ells són víctimes també d'això. No? Les famílies d'aquests presos són víctimes també d'aquest conflicte. No? Llavors, de persona a persona, des d'una visió humana, una cosa és que algú hagi de pagar, no?, per una pena, per un fet que hagi comès i que se li hagi d'aplicar una llei i se li apliqui i compleixi la seva condemna. Altra cosa és que fem patir, no?, a tothom més del que mereix, en aquest cas, familiars, per exemple, o altres víctimes. No? Jo no crec que... Xavi i Rosa, moltes gràcies. Puc de tot cor. Sí, només, sí. Si puc, és sobre els CDRs. Ho sento, però... Ho tinc que dir. Molt breument, sisplau. Sí, sí. Per favor, que no comparin un CDR amb terrorisme, com han fet l'associació i com han fet periodistes. Perquè ojalà ETA hagués sigut un CDR. Perquè llavors ma mare, jo no estaria aquí, i ma mare no estaria morta. Sisplau, que no es compari. Rosa. Repeteixo, moltes gràcies als dos, de tot cor. Precisament de tots els tipus de víctima que deixa el conflicte basc, el Miquel Sabena.